Pero vaya, al Venga, venga, venga. Disfruteu d'aquesta carrera, d'aquesta mitja, d'aquesta nit. Vinga, endavant! Disfruteu! que vagi molt bé, gaudiu! No pienses el ritmo, disfruta. Això, no pensis, no pensis. Ai, Andreu, fot-li canya, anda. Som-hi, som-hi, som-hi. Que vagi bé. Igualment. Som-hi, som-hi. Voy de paseo. Vinga, vinga, campió. Molt bona. Vinga, vinga. Som-hi, som-hi. Vinga, campió. Vinga, ara ve una pujadeta, ens ajudarem amb els braços i no fa falta pujar el rima, si fa falta el baixem també, que tiren, els braços. Vinga, va.
molt bones ja des de la carretera de la Roca. Aquest any no tenim gebre, però tenim un vent en contra que fa una sensació de fred considerable. Apa, seguim, seguim. Vinga! Vinga, Ramon! Vinga! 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 Adéu! Venga, José. Ánimo. Venga! Venga! Venga!
nada ya, aquí no nada. Venga. Acabamos mejor. Espero no haberme equivocado más, ¿no? Porque me han pasado dos nombres y creo que les he tirado el nombre, pero bueno.